rector magnífic, president del Consell Social, exrectors, doctor Trilla, directora general d'universitats, membres del Consell de Govern de la nostra universitat, vicerrectores i vicerrectors, amics i amigues. Assistim avui a l'acte d'inauguració d'un nou curs acadèmic que s'inicia marcat per la situació d'emergència sanitària que ja va condicionar l'acabament del curs 2019-2020, del qual tot seguit farem un balanç resumit. Sempre és una bona ocasió, i aquest acte ho és molt especialment, per recordar que la universitat és una institució des de sempre compromesa amb el saber, l'educació i el coneixement. Per això té un paper fonamental en el desenvolupament econòmic i social del nostre país, la qual cosa resulta especialment rellevant en aquest context complex i incert que estem vivint. Des de la seva fundació, fa més de 5 segles, la Universitat de Barcelona, amb la seva labor acadèmica i científica, ha contribuït intensament a l'avenç de la societat i a la seva transformació al llarg del temps. Malgrat les adversitats, i la pandèmia provocada per la Covid n'és una de molt important, la UB ha continuat amb la seva activitat i s'ha bolcat en la seva funció de servei públic per tal de liderar el progrés científic i reformar el seu compromís amb l'entorn, també en temps de pandèmia. Per recolzar en xifres la nostra tasca acadèmica i investigadora duta a terme durant el curs 2019-2020, disposem d'una nova edició de la UB en xifres, que ja es pot consultar i que, com és habitual, presenta les magnituds que reflecteixen el més significatiu dels diferents àmbits de la universitat. Enguany també hem volgut recollir de manera numèrica algunes de les actuacions i contribucions més destacades de la nostra institució per pal·liar la situació provocada per la Covid. Una edició especial i que esperem que esdevingui única perquè no s'hagi de repetir mai més. Un curs més, l'extensa oferta formativa de la Universitat de Barcelona, basada en la qualitat i la innovació, ha atret més de 60.000 estudiants que s'han matriculat en algun dels nostres 73 graus, 157 màsters i 48 programes de doctorat. Fruit de l'activitat docent de més de 5.800 professors i professores i dels seus resultats en docència i recerca, la UB lidera la posició de les universitats de l'Estat i continua sent una de les 200 millors universitats del món segons els rànquings internacionals més prestigiosos. Un any més, els nostres estudiants han assolit un rendiment acadèmic que supera el 90%. I gairebé el 70% dels titulats han pogut fer pràctiques professionalitzadores. El recent estudi d'inserció laboral de les universitats catalanes, elaborat per l'ACU, presenta un índex d'ocupació dels nostres graduats que fins i tot millora els bons resultats ja recollits en l'estudi del 2017. En concret, l'ocupació dels titulats, tant de grau com de màster, se situa al 89% i en el cas dels doctors arriba a quasi el 94%. El nombre de tesis doctorals llegides se situa al voltant de les 550 i s'han fet un pas important en la lectura en línia, opció que va venir forçada per la crisi sanitària i que ha tingut una molt bona acollida entre els doctorats. L'oferta formativa es completa amb més de 900 cursos de postgrau, més de 600 de formació continuada i d'altres de formació complementària en idiomes i estudis hispànics. En l'àmbit de la recerca, la UB, que és l'única universitat espanyola membre de la Lliga d'Universitats de Recerca Europees, ha reforçat el seu caràcter d'universitat intensiva en recerca i ha aprovat la normativa de creació
i funcionament de les estructures internes de recerca i transferència de la UB, així com la creació d'un nou institut, l'Institut d'Arqueologia de la UB. Els més de 145 milions d'euros de fons captats, les més de 6.300 publicacions científiques i les 932 projectes actius, 61 dels quals pertanyents al programa Horitzó 2020 per un import de 13,7 milions d'euros, mostren uns resultats excel·lents que remarquen el lideratge de la UB a l'Estat i al món. En l'àmbit del professorat docent i investigador i pel que fa a la creació de places, l'oferta pública d'Ocupació 2020 ha suposat la convocatòria de 132 places de professorat agregat i 55 de catedràtic, així com la contractació de 120 professors lectors i de 15 postdoctorals. Pel que fa al personal d'administració i serveis, s'han creat 26 places de funcionari i 7 places de laboral. En l'àmbit de la internacionalització, cal destacar la intensa i fructífera tasca duta a terme en el marc de l'Aliança Charm European University, liderada i coordinada per la Universitat de Barcelona, juntament amb el Trinity College de Dublín, la Universitat d'Utrecht, la Universitat Laurent Edwards de Budapest i la Universitat de Montpellier. Aquest projecte ha assolit una de les primeres fites amb la proposta de màster de reptes globals per la sostenibilitat, aprovat recentment i del qual es farà una edició pilot que servirà com a test del model d'universitat europea que s'està dissenyant. El màster, de caràcter interdisciplinari, integra el coneixement de professionals de l'empresa i la societat civil, amb l'objectiu d'abordar els grans reptes que té avui plantejat el món. Es tracta de desenvolupar un aprenentatge centrat en l'estudiant i en l'avaluació progressiva i orientat a reconciliar la humanitat amb el planeta. Continuant amb l'àmbit internacional, destaquem els gairebé 3.800 convenis signats amb universitats i institucions estrangeres i la participació en 68 projectes Erasmus+. A més, tot i les dificultats viscudes aquest any, la UB s'ha continuat projectant al món i ha atret estudiants de 137 nacionalitats diferents. Pel que fa a les infraestructures, la millora de la seguretat dels nostres edificis ha estat una de les nostres prioritats. S'estan completant o substituint instal·lacions de detecció d'incendis a l'edifici històric, a la Facultat de Farmàcia, als edificis Florença, Parxís i CRAI, al campus de la Diagonal, i als aularis del migdia 1 i migdia 2 del campus Mundet. Així mateix, s'han fet importants actuacions de substitució de grans equips, com ara grups electrògens i torres de refrigeració i grans reparacions a les cobertes d'alguns immobles. També en aquest àmbit la crisi sanitària ha tingut la seva incidència. Ha paralitzat l'execució d'algunes obres, unes de les quals a l'edifici Espinalp, destinat a la clínica psicològica, la inauguració de la qual tindrà lloc la segona quinzena d'aquest mes d'octubre. Vull recordar també el bateig de l'Hospital Podològic amb el nom de la professora Virginia Nobel, en reconeixement de la seva brillant trajectòria en l'àmbit de la podologia, i el bateig del pati Montserrat Roig a la Facultat de Filologia i Comunicació dins dels actes commemoratius del Dia de la Dona. Tots dos actes han propiciat que aquests espais esdevinguin emblemàtics. Igualment, dins la campanya per donar nom de dones il·lustres a aules de la universitat, altres facultats també han dut a terme aquesta actuació en alguns dels seus espais. El nostre decidit compromís amb la societat i amb el món queda palès amb l'aprovació de l'Agenda 2030 de Desenvolupament Sostenible de la UB i, un cop més, amb la tasca de la Fundació Solidaritat UB i Voluntariat UB, i en particular amb el programa de suport de la Universitat de Barcelona a persones refugiades i provinents de zones en conflicte. En aquest sentit,
Cal destacar els resultats obtinguts en el rànquing d'impacte social, que ha posicionat a la UB en una situació capdavantera pel que fa als objectius de qualitat de l'educació i de salut i benestar, situant-se a nivell mundial en els llocs 14 i 53, respectivament. Actuacions com la creació de l'Ateneu UB, així com la programació de dos cicles de debats UB, Catalunya i Espanya i Feminismes, són dos exemples més de la presència de la UB en el seu entorn, en la societat. Igualment, la pandèmia ha propiciat tot un seguit d'actuacions i mostres de solidaritat i implicació de la nostra comunitat, que ens fan sentir especialment orgullosos, com és ara la col·laboració dels estudiants amb el Departament de Salut, la fabricació d'instrumental per part del nostre professorat i personal d'administració i serveis, o la cessió de material des de les nostres facultats. El vincle de la UB amb la nostra ciutat i la cultura es fa també evident en l'important nombre de concerts, cicles de música, cinema, teatre i dansa que es programen, en les exposicions temporals, en la programació dels cursos de la Universitat de l'Experiència i en els milers de visitants que rep anualment el nostre edifici històric, que és també patrimoni d'aquesta ciutat. Quan ha estat possible, molts d'aquests actes s'han programat en forma virtual per no deixar d'estar presents just en un moment en què la cultura es fa molt necessària. Enguany es commemora l'any Badia i Margarit amb motiu del centenari del naixement d'aquest filòleg i lingüista, celebració que va quedar plasmada en l'exposició Badia i Margarit, 100 anys. D'altra banda, gairebé 8.000 socis integren la nostra comunitat d'alumni UB i un any més, els nostres esportistes han vist recompensat el seu esforç amb 155 medalles als campionats universitaris. El nou web de la UB es va presentar abans de l'estiu i disposa ja d'una cinquantena de pàgines adaptades a un disseny gràfic i a una arquitectura nous. I a les principals xarxes socials té milers de seguidors. La nova app SocUB és també un instrument de comunicació amb l'estudiant i en les 3 setmanes que fa que funciona ja té 13.000 descàrregues. La UB ha enfortit els seus lligams amb els principals agents de la nostra societat, com són les institucions públiques i les empreses. Així, a dia d'avui tenim constituïdes 23 càtedres i 3 aules, en col·laboració amb diversos organismes d'abast nacional i internacional. I també hem signat acords de captació de fons que permeten impulsar nous projectes cabdals per al desenvolupament de la nostra estratègia. Destaca també l'activitat de transferència, amb la creació l'any 2020 de 4 noves spin-off que se sumen a les 25 existents, que en l'exercici 2019 van propiciar una facturació de 5,4 milions d'euros i l'ocupació de 118 persones. I per acabar, vull destacar alguns dels premis i reconeixements que han rebut membres de la nostra comunitat. La distinció Jaume Vicenç Vives a la qualitat docent universitària a les professores Patrícia García Durán i Sònia Estradé. La medalla Narcís Monturiol al mèrit científic i tecnològic als professors Manel Esteller i Josep Samitier. La Creu de Sant Jordi a les aules d'extensió universitària per a la gent gran de la Universitat de Barcelona. El Premi Crítica Serra d'Or al llibre 150 anys de taules periòdiques a la Universitat de Barcelona dels professors Santiago Álvarez i Claudi Mans. El Premi Néstor Luján a la professora Glòria Sabater. I la distinció del programa ICREA Acadèmica a la trajectòria dels investigadors David Bartres, Jaume Casademunt, Antonella Consiglio, Cristina Linares, Jordi Muñoz, Lothar Schulti, Antoni Torres, Francesc Villarroya i Antonio Zorzano. Una vegada més, han estat doncs, les persones, les protagonistes i les impulsores de tots aquests projectes, activitats i iniciatives que de manera molt resumida he volgut presentar en aquest acte. Professorat, estudiants i personal d'administració i serveis que any rere any contribueixen a refermar
el prestigi de la Universitat de Barcelona. A tots cal agrair-los avui més que mai el seu esforç i dedicació en la consecució de totes les nostres funcions com a universitat i tots els nostres compromisos amb la societat enmig d'un context difícil i imprevist com el que ha presidit el segon semestre del curs i que continua present en l'inici del nou curs. Tot seguit, els convido a veure un vídeo que recull el testimoni de quatre persones que representen els diferents col·lectius de la nostra comunitat, des de diferents àmbits de treball i responsabilitat. Esperem que sigui del vostre grat. Moltes gràcies. La crisi sanitària ha afectat de manera significativa la Universitat de Barcelona, que hi ha pogut donar resposta gràcies a l'esforç i al treball de tota la comunitat universitària. Em dic Àlex Egea, soc professor de Pedagogia Internacional i Educació per al Desenvolupament Sostenible a la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona. Soc Mercè Adell, fa 37 anys que treballo a la Universitat de Barcelona. He estat treballant en diferents llocs i actualment soc la cap de formació de PAS. Sí, mira, jo soc Rosa Maria Pintó, treballo a la Facultat de Biologia, al Departament de Genètica, Microbiologia i Estadística, en el grup de virus entèrics. I soc professora en aquesta facultat de l'especialitat de Virologia. Em dic Genís Vives i estudio Dret a la UB i soc secretari del Consell de l'Alumnat. Per mi, personalment, el més important era no perdre el sentit pedagògic de la nostra tasca. I aquí era trobar l'equilibri entre el que seria la cura de l'alumnat, de les seves situacions personals, moments vitals, i continuar amb l'excel·lència i el rigor i la qualitat dels aprenentatges que havien de seguir fent els nostres alumnes durant el seu procés formatiu. Sí, doncs en l'àmbit laboral, com jo pertanyo al grup de virus entèrics, el que vam fer és establir una col·laboració amb Aigües de Barcelona per dur a terme el control de la presència del genoma dels genomes del virus del SARS-CoV-2 en aquestes aigües residuals. Això ens va permetre seguir l'evolució de la pandèmia, veure l'efecte del confinament i, sobretot, ens va permetre predir en un mes d'antelació el brot que es va iniciar a l'Hospitalet de Llobregat. El més important que crec que he fet ha sigut contribuir a que aquesta universitat pogués continuar amb una activitat normal, fent que no es notés que hi hagués una crisi sanitària. Jo crec que el més important que ha fet l'estudiantat durant aquesta crisi sanitària és organitzar-se i posar mans per intentar que cap estudiant quedés enrere, amb generositat, amb la mà estesa sempre i amb ganes de tirar endavant sense deixar que ningú quedi enrere. Formar part de la UB sempre és un orgull, ja sigui com a antic alumne o sigui com a docent, com és el meu cas actualment. El que més m'ha fet sentir orgullós ha sigut com tota la comunitat educativa de la UB m'ha entès que estàvem vivint una situació excepcional i que havíem de portar el nostre granet de sorra. I concretament, amb els docents amb els que he compartit docència, com ens hem coordinat per intentar establir un escenari més tranquil i més estable pels nostres alumnes, en uns temps difícils i complexos com els que estan vivint. El que m'ha fet sentir més orgullosa ha sigut poder treballar amb companys i col·laboradors que, malgrat tenir unes circumstàncies personals molt difícils, de morts, malalties, fills petits, han pogut contribuir i han continuat treballant, donant-ho tot perquè la universitat pugui tirar endavant. Jo, de la UB, institucionalment, el que m'ha fet sentir més orgullosa és la dedicació de tot el personal en una època de crisi com la que hem viscut. Des del PDI, que ens vam haver d'adaptar a donar les classes de manera no presencial, amb noves tecnologies que no dominàvem, i també el personal d'administració i serveis. Doncs aquells grups que encara fèiem recerca necessitàvem de la seva ajuda, per exemple, fent comandes, i mai ens van deixar penjats i ens van ajudar sempre a través del teletreball. Per tant, jo podria dir que del que estic més orgullosa és del personal, tot en el seu conjunt, PDI i PAS, que han donat tot el que podien i més per superar aquesta crisi. El que m'ha fet sentir més orgullós durant la pandèmia pel que fa als estudiants és aquesta actitud de proposar, de posar-nos a disposició per intentar superar aquestes adversitats i posar-nos en contacte entre nosaltres per ajudar-nos quan era necessari. Jo crec que hem posat en pràctica
la solidaritat i la companyonia perquè cap estudiant quedi enrere. A continuació té la paraula el doctor Antoni Trilla, catedràtic de Salut Pública de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut de la Universitat de Barcelona, que pronunciarà la lliçó inaugural Epidèmies, pandèmies i lliçons. Sisplau, doctor Trilla. Rector magnífic, president del Consell, autoritats acadèmiques, companys, senyores i senyors. Els epidemiòlegs som una espècie no gaire protegida dins del conjunt del sistema sanitari. La nostra feina no és tan visible ni reconeguda com la de molts companys metges clínics especialistes. La nostra feina és analitzar dades, tractar d'entendre-les i veure si hi ha patrons recurrents o situacions que ens permetin arribar al que en essència ens caracteritza, prevenir la malaltia i vetllar per la salut de les poblacions. Una àrea de treball específica dins de l'epidemiologia és la que fa referència a les malalties infeccioses. Al llarg de la història, les malalties infeccioses, una vegada i una altra, han delmat poblacions senceres, han precipitat migracions de pobles i han decidit el resultat final de moltes guerres. Les epidèmies apareixen i desapareixen periòdicament i formen part de la nostra vida com éssers humans. Parlarem d'epidèmies, de pandèmies i lliçons. És un honor poder-ho fer avui en nom de tots els companys i companyes de la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut i de tota la Universitat de Barcelona. Començarem pel pitjor escenari, la pandèmia de grip espanyola de 1918-1919. La grip espanyola de 1918-1919 és considerada la pandèmia més devastadora de la història moderna. Va ser deguda a una nova soca de virus gripal A/H1N1 que va ser identificada i reconstruïda genèticament ara fa una dècada. Al món hi havia entre 1.800 i 2.000 milions d'habitants. La Primera Guerra Mundial, iniciada el 1914, estava a la seva etapa final. La mortalitat de la grip, difícil de calcular per falta de dades, s'estima que va ser entre 50 i 100 milions de persones. 100 anys després, encara no ens hem posat d'acord pel que fa a la xifra. Al març de 1918, en un campament militar de Kansas, els metges van informar d'una estranya epidèmia. Nois joves, amb bona salut, patien sobtadament febre i debilitat extrema. Al cap de poques hores no podien caminar. Molts morien l'endemà a causa de greus dificultats respiratòries i d'altres morien uns dies més tard per complicacions infeccioses degudes a bactèries. L'epidèmia, de forma silenciosa o silenciada, es va estendre per tot el món. Espanya tenia, el 1918, entre 20 i 21 milions d'habitants. La situació social era complicada. El país es va mantenir neutral a la Primera Guerra Mundial sota la monarquia d'Alfons XIII. El 22 de maig de 1918, l'epidèmia va ser titular al diari ABC de Madrid. L'agència de premsa Fabra va enviar un telegrama a la central de Reuters a Londres que deia: "Una estranya forma de malaltia de caràcter epidèmic ha aparegut a Madrid. L'epidèmia sembla de naturalesa lleu i no s'han comunicat defuncions relacionades." Més tard,
la premsa internacional es va fer ressò d'aquesta situació i va donar nom a la malaltia, the Spanish flu, és a dir, la grip espanyola. Més d'un segle després, tothom està d'acord que l'epidèmia no es va originar a Espanya, sinó probablement als camps militars aliats d'Europa entre 1916 i 1917. La primera onada va començar la primavera de 1918. La segona onada ho va fer el mes de setembre. El pic va arribar a l'octubre i va acabar el desembre de 1918. La tardor de 1918 va ser l'època més terrible de la grip espanyola. La tercera onada va arribar al febrer de 1919 i la grip finalment va desaparèixer aquell mateix estiu. L'epidèmia va tenir conseqüències socials molt importants. La vida normal dels ciutadans es va veure forçament trasbalsada. Així, per exemple, es va ajornar l'inici del curs escolar i del curs universitari en tot l'estat. En canvi, el futbol no es va suspendre. El Barça va perdre el campionat d'Espanya, però va guanyar amb comoditat el campionat de Catalunya, que en aquella època era el més prestigiós. La Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona i l'Hospital Clínic ja estaven en ple funcionament el 1918 en la localització actual. També estàvem amb obres i ja teníem dèficit des del primer dia. És probable que la xifra total de morts a Espanya es situés al voltant de les 260.000 persones, és a dir, l'1,2% de la població, el 75% dels quals van morir a la segona onada de la pandèmia. En resum, la pandèmia de la grip espanyola 1918-1919 és la referència del pitjor escenari possible en termes de planificació i control d'epidèmies. Va suposar un gran estrès i una dura prova per a tots els ciutadans, per als professionals sanitaris i per a les autoritats. Sempre, a pesar de l'error històric, serà recordada com la grip espanyola. El 2008 van publicar un article sobre la grip espanyola que finalitzava amb aquesta frase: Spain and the rest of the world must never forget the warning that was received. És a dir, estàvem avisats. L'escenari actual, és a dir, la pandèmia de la Covid-19. Aquest any va començar amb una notícia poc rellevant, que feia referència a una agrupació anormal de casos d'infecció pulmonar a la ciutat de Wuhan, a la Xina. 10 mesos després, la pandèmia provocada pel nou coronavirus SARS-CoV-2 ha passat o està passant per damunt del món i causa una enorme càrrega de dolor, patiment i mort, un canvi radical a la nostra vida social i un esfonsament, esperem que transitori, de l'economia. Vam detectar els primers casos importats a Barcelona al març de 2020. Tots eren persones joves amb símptomes lleus, la majoria dels quals venien del nord d'Itàlia. Els vam ingressar i aïllar a l'Hospital Clínic, centre de referència de malalties infeccioses d'alta transmissibilitat. El que no sabíem aleshores és que la malaltia era més fàcilment contagiosa del que pensàvem, més que la grip i més que la SARS. Tampoc sabíem que hi havia molts pacients asimptomàtics, probablement el 40% del total, que podien contagiar. I especialment no sabíem que la malaltia ja estava estesa entre nosaltres i entre altres països d'Europa des de feia setmanes i que avançava de forma molt ràpida i silenciosa. Vam cometre un segon error d'apreciació. La gravetat de la situació al nord d'Itàlia no es va avaluar acuradament. L'epidèmia va mostrar el seu caràcter explosiu i una capacitat de sobrecarregar ràpidament un bon sistema sanitari, com és el nord d'Itàlia, després Madrid i tot seguit nosaltres. La pregunta i el dubte és si amb la informació de què disposàvem aleshores es podrien haver pres decisions diferents. Vàrem fer tard i ara ho sabem, un error que no hem de repetir. Em permeto ara algunes consideracions personals. Per un epidemiòleg, el 80% de la feina són les dades, les bones dades. Dades que ens permetin avaluar tendències i fer un anàlisi dins de la incertesa. Hem viscut molts mesos sense una bona carta de navegació i encara no la tenim perfecta. Les diferències en els criteris de registre de persones malaltes o mortes han afegit un punt de descontrol a la gestió de la pandèmia i una bona dosi de confusió entre els ciutadans i els mitjans de comunicació. El nombre de casos reals de Covid-19 a Espanya a la primera onada s'haurà de multiplicar probablement per un factor entre 9 i 10 i potser arribarem als 3 milions de casos. El nombre de persones mortes no es podrà conèixer mai amb exactitud,
però sens dubte serà més alt que l'enregistrat oficialment. En salut pública sabem que parlem sempre de xifres i taxes, quan darrere de cadascuna hi ha persones i famílies. Portem 1 milió de morts per la Covid-19 al món fins ara, 38.000 d'ells a Espanya. Darrere de cadascuna d'aquestes xifres hi ha una vida perduda, hi ha dolor, hi ha patiment, hi ha solitud i hi ha un impacte real amb les famílies, a les quals, com els pacients, cal acompanyar i tractar sempre amb el màxim respecte i dignitat. Estic convençut que la recerca biomèdica serà la clau que ens ajudarà a controlar aquesta pandèmia de manera més ràpida i efectiva. Si a finals de l'any 2021 o el 2022 poguéssim disposar de vacunes, seria un èxit extraordinari. Mai abans s'havia avançat tan i tan ràpid en el desenvolupament d'una vacuna, que ha de ser avaluada amb tot el rigor, tant pel que fa a la seva seguretat com a la seva efectivitat. Fins que no tinguem aquestes vacunes, les mesures de prevenció i control que hem d'emprar tots són senzilles i provenen de més de 500 anys de fer front a diferents malalties infeccioses. Al segle XXI fem servir mesures del segle XIV, ara modernitzades amb la recomanació distància, mans, mascareta i ventilació, que ja ens sabem tots de memòria. L'estratègia de mitigació, la defensa, és salvar vides i evitar el col·lapse del sistema sanitari. Hem salvat vides, no totes les que hauríem pogut i hauríem volgut, certament, però moltes més de les que pensem. Un estudi de modelització de l'Imperial College indica que a Espanya, gràcies a les dures mesures de confinament, s'ha pogut evitar la pèrdua de més de 450.000 vides humanes. L'estratègia de contenció, l'atac, el testing, tracing and tracking, va fracassar a l'inici de la pandèmia. Hem millorat molt, però encara hi ha marge per millorar. Si ara tornés a fallar, hauríem d'anar a les mesures de confinament que hem patit i que seguirem patint, encara que espero que de manera molt més limitada, temporal i proporcionada. La pandèmia també ha mostrat les vulnerabilitats del nostre sistema de salut pública i, en part, les del nostre sistema sanitari i de les de la nostra societat. També les seves fortaleses. La disciplina i solidaritat dels ciutadans a l'hora d'acceptar i seguir les mesures de confinament dur que hem patit han estat el factor clau per doblegar l'epidèmia. La reacció solidària i efectiva de tots els professionals sanitaris ha estat, és i serà un motiu d'orgull. Com a professor de la Universitat de Barcelona, estic orgullós de la resposta massiva dels alumnes de Medicina i d'Infermeria i d'altres graus de la nostra universitat. Es van presentar ràpidament com a voluntaris per ajudar en diferents tasques importants per la gestió del dia a dia de la pandèmia. Un exemple i tota una experiència vital per ells, que segur que no oblidaran mai i que els farà ser uns professionals encara millors en el futur. A tots, moltes gràcies. El fer cada dia la nostra tasca professional com a sanitaris ha tingut un cost. El 10% dels casos de Covid-19 a Espanya s'han donat entre personal sanitari. Ho hem repetit moltes vegades, els professionals sanitaris no som herois. Fem la nostra feina de la millor manera que sabem i que podem, amb circumstàncies ordinàries i ara amb circumstàncies extraordinàries. La pandèmia va impactar amb la vida de la Universitat de Barcelona. Suspensió de les classes d'un dia per l'altre i un gran esforç per mantenir la qualitat de la docència i el seu funcionament ordinari. La tasca de tot el personal de la universitat, PAS, PDI i alumnat, i especialment de tot l'equip de govern de la UB, potser no s'ha valorat encara amb la dimensió adequada. Tots hem après moltes lliçons i hem vist com es pot treballar en equip amb circumstàncies gens favorables. Vam poder acabar dignament el curs 19-20, que serà recordat com el curs de la pandèmia. Esperem que no ho sigui com el primer curs dels anys de la pandèmia, perquè no sabem del cert a què ens enfrontem aquest any 2021. Per acabar, analitzarem algunes lliçons de les pandèmies. Faré un breu resum del que ha suposat la pandèmia, aprofitant un article publicat a la revista Science titulat The Lessons of the Pandemic. En reprodueixo els paràgrafs més rellevants. La pandèmia que ha afectat a tot el món no té precedents. Mai abans
hi havia hagut una catàstrofe que comencés d'una forma tan abrupta i que fos tan devastadora i tan universal. Una de les coses que sorprenen d'aquesta pandèmia és el misteri que envolta la seva aparició. Ningú sabia quin tipus de malaltia era, d'on venia realment i com es podia aturar. Les mesures de control de la pandèmia que s'han aplicat estan basades en teories clàssiques. S'ha assumit que la malaltia es podia aturar com es fa amb altres malalties infeccioses, que en si mateixes no han estat mai realment objecte d'un control efectiu. Hi ha tres factors principals que influeixen en la prevenció d'aquesta malaltia. El primer és una certa indiferència de la població general. La gent no avalua bé i no reconeix a vegades els riscs que corre. L'espectre variat dels símptomes, des d'un refredat comú fins a una pneumònia greu, pot confondre i amagar el perill. Per la majoria de les persones, la malaltia és més aviat una molèstia i no pas un perill, i molta gent es recupera sense tractament. El segon factor és la naturalesa de les mesures de prevenció i control individuals. Les secrecions respiratòries, que suposen la via principal de contagi quan es projecten a l'aire, ho fan de manera inconscient, invisible i, en molts casos, sense cap sospita. El tercer factor és l'alta contagiositat de la malaltia, que presenta un període d'incubació curt i una capacitat de transmetre's abans de que comencin els símptomes amb el perill especial dels portadors asimptomàtics. Ningú pot parlar amb autoritat de la malaltia. La pandèmia és encara molt propera per poder-la avaluar amb tota la seva magnitud i tot el seu impacte. L'enorme quantitat de dades acumulades s'ha de poder analitzar i estudiar abans de decidir sobre l'efectivitat real de moltes de les mesures de control emprades. Fins que això no es faci, serà impossible determinar el nombre de persones que s'han vist afectades, quantes han mort o quantes tenen ara seqüeles de la malaltia. Hauran de passar mesos i potser anys perquè tots els estudis en curs sobre la pandèmia ens permetin arribar a conclusions vàlides. És molt important ara complir les mesures de prevenció i evitar riscos personals innecessaris. Les idees bàsiques són senzilles. Evitar les aglomeracions de persones, etiqueta respiratòria a l'estossegar o estornudar, rentar-se les mans, recordar la importància de la neteja i ventilar els espais tancats. Aquest article es va publicar a la revista Science el 30 de maig de 1919, és a dir, fa més de 101 anys. L'article fa referència a la pandèmia de grip espanyola de 1918-1919. Encara que Robert Aller Zimmerman, Premi Nobel de Literatura, i més conegut per tots nosaltres com Bob Dylan, deia que els temps estan canviant, hi ha coses que sembla talment que mai no canvien. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Trilla. I a continuació es procedirà al lliurament de les distincions de la qualitat docent del Consell Social de l'edició 2020 de la Universitat de Barcelona i té la paraula el senyor Joan Colomines, president del Consell Social. El Consell Social de la Universitat va acordar l'any 2015 establir una distinció a la qualitat docent amb l'objectiu de posar en valor la importància central de l'activitat docent en la transmissió del coneixement, promoure i reconèixer l'excel·lència docent i incentivar la millora de la seva qualitat. Avui farem el lliurament de la 6a edició. El jurat de la distinció a la qualitat docent, aquest passat 30 de juliol, va resoldre atorgar les distincions següents. En reconeixement a la trajectòria docent individual, a la doctora Patricia García Durán Huet, del Departament d'Història Econòmica, Institucions i Política i Economia Mundial, de la Facultat d'Economia i Empresa. La doctora, si es vol apropar. Volem felicitar també a la doctora García...
Volem felicitar també a la doctora García Durán pel reconeixement obtingut aquest mes de setembre amb la concessió per la Generalitat de Catalunya de la distinció Jaume Vicens Vives a la qualitat docent universitària. També en reconeixement a la trajectòria docent individual al doctor Javier Martín Vide del Departament de Geografia de la Facultat de Geografia i Història. En la modalitat de grups docents, el grup d'innovació docent de comunicació audiovisual liderat per la doctora Marina Romeo Delgado. I també en la modalitat de grups docents, el projecte d'adaptació institucional de foment de la qualitat docent RIMDA a la Facultat d'Economia i Empresa, coordinat per la doctora Alexandrina Stoyanova. Finalment, també volem felicitar i reconèixer públicament la concessió per la Generalitat de Catalunya de la menció Maria Encarna Sanahuja Ill a l'excel·lència en l'exclusió de la perspectiva de gènere a la pràctica docent universitària a la nostra professora Sònia Estradé Albiol de la Facultat de Física de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies, president. I tot seguit té la paraula la doctora Patricia García Durán, del Departament d'Història Econòmica, Institucions i Política i Economia Mundial de la Facultat d'Economia i Empresa, en representació dels distingits. Sisplau. Emoció. Alegria. Orgull. I satisfacció. Quan es va trucar el rector, jo penso que és el que vam sentir una mica tots els guardonats. I és que això de que et donin, diguem-ne, l'Òscar de la distinció docent és molt intens. Moltíssimes gràcies. He parlat amb els altres guardonats i voldríem dedicar aquesta distinció a les nostres facultats, al seu suport, a les nostres famílies i especialment als estudiants. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, doctora García Durán. I a continuació té la paraula el senyor Joan Coromines, president del Consell Social. Rector magnífic de la Universitat de Barcelona, senyora secretària general de la Universitat, doctor Trilla, rectors Tugores i Samitier, directora general d'Universitats, membres del Consell de Govern de la Universitat de Barcelona, amigues i amics. Com ens ha explicat de forma didàctica el doctor Trilla, aquest 2020 estem vivint una crisi sanitària que, malgrat els precedents que ens ha documentat amb la seva magnífica lliçó, ens ha agafat per sorpresa. La pandèmia ha fet evident el valor de la ciència i de la tecnologia per combatre les adversitats. I hem de valorar i agrair l'inestimable valor de la tasca que han fet i fan per la salut col·lectiva els professionals sanitaris i els científics formats a les nostres universitats. El ponent ha fet visible, des de l'inici de la pandèmia, el valor i la importància de la comunicació per donar a conèixer la participació de la ciència en un problema clau de la nostra societat. Hem vist com els científics no teniu ni dogmes ni veritats absolutes, com cada avenç en el coneixement s'ha revisat per alinear-lo amb les dades noves, com heu ajudat a aproximar-nos de forma racional a la millor solució disponible en cada moment
i com la comunitat científica ha col·laborat a escala mundial i amb un ritme d'avenç mai conegut fins ara. Quin contrast amb les escenes de la pitjor pràctica política que hem viscut aquests darrers dies. L'any 2017, el claustre de doctors i el Consell Social va atorgar la distinció a les millors pràctiques de divulgació científica al doctor Trilla. Ningú no en qüestionarà els mèrits. Durant aquesta crisi ha estat un portaveu d'excepció que ha explicat al conjunt de la societat, diàriament, de forma molt didàctica, quines eren les pautes d'actuació més raonables i com evolucionava el coneixement. I ho ha fet amb el PIN de la Universitat de Barcelona a la solapa. Moltes gràcies. La crisi sanitària també ha tingut un impacte extraordinari en el conjunt de l'activitat econòmica del país. Segons les previsions del Fons Monetari Internacional d'ahir, la caiguda del PIB per l'any 2020 serà del 12,8%, una abrupta recessió que en tres trimestres ha superat la caiguda total de la crisi del 2008. I tot i l'esforç de protecció aplicat per l'Estat en el finançament dels ERTOs, segons el Banc d'Espanya, la taxa d'atur, que a finals del 2019 era del 14%, tornarà a créixer per situar-se entre el 17% i el 18,5% a finals d'aquest any. La vessant econòmica d'aquesta crisi, doncs, no té precedents i és extraordinàriament complexa perquè té un impacte asimètric. Hi ha sectors directament afectats que pràcticament s'han col·lapsat i sectors que, al contrari, han incrementat extraordinàriament la seva activitat. Però, en tot cas, el conjunt de l'activitat econòmica ha entrat en recessió i, davant d'unes primeres expectatives de ràpida recuperació, ara les projeccions situen el retorn al nivell d'activitat del 2019 més enllà del 2023. La pandèmia ha tornat a posar de manifest les nostres mancances i les errades comeses en les prioritats de desenvolupament del país i ens ha fet conscients de la nostra fragilitat i feblesa. Hem de prendre aquestes lliçons per sortir-ne reforçats. Ara toca reconstruir el país. Hem de bastir un model més sòlid i cohesionat, una nova economia que es basi en el coneixement i en el talent. I les universitats hem de ser els agents protagonistes en la construcció del nou model, en la formació dels nous professionals i dels científics, en definitiva, en la generació de coneixement i prioritzar, ara sí, la transferència a la societat. Avui la resposta de la Unió Europea a la crisi ens pot permetre situar-nos, demà mateix, a la primera línia d'actuació en la reconstrucció del país. No podem perdre aquesta oportunitat. A diferència del que va passar en la crisi del 2008, aquesta vegada Europa ha adoptat una actitud més proactiva, expansiva i solidària. L'anomenat Next Generation European Union o Fons Europeu de Recuperació ens proporcionarà molts recursos, 140.000 milions d'euros, una injecció enorme, equivalent al 12% del PIB espanyol i que mitjançant l'anomenat Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència de l'Economia Espanyola té com a objectiu reactivar una economia que per si mateixa no ho aconseguiria. Ha de ser un pla que no només doni resposta al brutal impacte de la crisi, sinó que també permeti modernitzar l'economia i enfortir el sistema productiu, amb una inversió que sigui transformadora i dedicada a l'increment de la productivitat. És clar que el gruix de l'import serà per reparar el dany present, però cal aspirar que una bona part dels recursos es destinin a inversions a llarg termini, a un conjunt de projectes que permetin construir una societat del coneixement més resilient a la crisi, més ben preparada per al futur i més cohesionada. Participar activament en la definició d'aquest pla és una oportunitat a la qual haurem de dedicar molts esforços i que no podem desaprofitar. La primera definició del pla serà política, però finalment l'assignació de recursos i projectes haurà de seguir dinàmiques competitives supervisades per Europa. I el nostre país, el nostre sistema de recerca i coneixement i la nostra universitat en particular ja hem estat líders en la captació de fons del Pla Horitzó 2020. Hem de saber aprofitar aquesta expertesa. Les prioritats transversals que ha determinat la Unió Europea són la transició ecològica i digital de l'economia i la cohesió social i territorial. I sota aquestes premisses caldrà trobar projectes, pocs però potents, centrats en aquests àmbits en què ja som forts i en què podem tenir més oportunitats.
La nostra universitat ha donat una resposta exemplar immediata a la crisi. Ara hem de ser capaços també de ser a primera línia en l'elaboració de propostes per a aquest pla de reconstrucció, transformació i resiliència i en la formulació de projectes concrets per construir una societat més sòlida basada en el coneixement. Una societat del coneixement es basa en el seu talent i la universitat forma els futurs professionals que seran els protagonistes d'aquest canvi de model. Cada 3 anys, els Consells Socials promovem i encarreguem un estudi sobre la inserció professional dels nostres titulats, que ens informa de la seva situació professional 3 anys després d'haver finalitzat els estudis. Aquest any tenim els resultats de la 7a edició. Les conclusions són certament interessants i evidencien que com més alt és el nivell educatiu, més ocupació i menys atur hi ha, i de més qualitat és el lloc de treball. Els nostres graduats universitaris estan en una situació molt avantatjosa respecte a la situació laboral mitjana del seu segment d'edat. L'enquesta és del mes de març, de just abans de la crisi, i igualment ens diu que 3 anys després de titular-se, 9 de cada 10 graduats treballen i més de la meitat tenen contractes indefinits i perceben ingressos mensuals superiors als 2.000 euros. I un altre aspecte que em sembla important destacar. 9 de cada 10 titulats desenvolupen funcions de nivell universitari. És a dir, en contra del que sovint es comenta, no hi ha sobreformació. Per tant, cal continuar apostant per la formació superior per construir un mercat laboral de més qualitat. En cada inauguració de curs he transmès la ferma convicció del Consell Social en el paper de la universitat per construir una societat més sòlida. També he reivindicat que aquest objectiu, compartit per tots, no és compatible amb una universitat infrafinançada i una plantilla d'edat avançada. He defensat que l'agenda política prioritzés la universitat i la veritat és que no he tingut gaire èxit. Tothom compartia els plantejaments, però les prioritats pressupostàries l'han anat postergant any rere any. Crec en la capacitat de la universitat per ser protagonista del canvi de model. Espero que l'evidència s'imposi col·lectivament i políticament i que, en conseqüència, no calgui reivindicar la necessitat d'un finançament adequat i es compleixi el Pacte Nacional per la Societat del Coneixement que just abans de la pandèmia vam subscriure amb tots els agents socials i que preveu un creixement del finançament de les universitats de 84 milions d'euros anuals durant els propers 5 anys, arribant al 5è any a un increment de 420 milions d'euros. Vaig acabant. Aquest principi de curs també serà singular per un esdeveniment intern. Properament, la Universitat de Barcelona escollirà qui ha de ser el seu rector o rectora els propers 4 anys. Vull agrair la feina i la dedicació del rector Elias aquests darrers 4 anys i la molt bona col·laboració entesa amb el Consell Social en conjunt i amb mi en particular. També li agraeixo el compromís amb l'institució per tornar-se a presentar. Amb ell, 2 professors més, de moment, han manifestat la intenció de presentar les seves candidatures. Tot i des de fora de la universitat és difícil entendre i compartir que el sistema d'elecció de rector sigui només en participació interna, també crec que el procés en si mateix té aspectes positius. Demostra que a la universitat hi ha una gran voluntat de compromís i de treball per la institució i estic convençut que els candidats i els seus equips promouran un debat seriós i compromès sobre com donar resposta als reptes estratègics de futur. Això demostra, en definitiva, que som una institució viva i gens conformista. Amics i amigues, acabo ja reiterant la meva confiança en el potencial i en la tasca de la nostra universitat i en la seva implicació per ser un actor determinant en el desenvolupament social, econòmic i cultural del nostre país. Aquest curs acadèmic, que ens atem, és un curs de nous reptes, de plena adaptació a la nova normalitat, de coexistència entre el que ens defineix com a universitat presencial i la distància que encara haurem de mantenir, però no dubtem del nostre èxit. Molt bon curs 2020-2021 i moltes gràcies.
Té la paraula l'honorable senyor Ramon Tremosa, conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya. Li voldria agrair perquè, com es poden imaginar, ha vingut de Palau fins aquí corrent. Moltes gràcies per haver vingut. Sisplau. Moltes gràcies. Bon dia, rector magnífic de la Universitat de Barcelona, president del Consell Social, doctor Trilla, rector Tugores, rector Samitier, directora general d'universitats, degans, vicerrectors, membres del Consell de Govern de la UB, distingits senyores i senyors. Bé, avui ha estat un dia difícil perquè jo he tingut la sort en aquestes últimes setmanes de participar en diferents inauguracions de cursos acadèmics de les universitats. I en aquest sentit, doncs, avui tenia el cap de setmana, quan mirava l'agenda, pensava, aniré a la Universitat de Barcelona, que és la meva universitat, en la qual hi he fet 20 anys de docència, i doncs he gaudit molt els diferents actes on he pogut anar, a l'Autònoma, a l'UPC, a la Universitat de Lleida, i en aquest sentit, doncs, em sap greu haver-me perdut la conferència i la sessió d'avui, però en tot cas per mi és un honor també avui com a conseller d'Empresa i Coneixement doncs, ser avui aquí en aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2020-2021. Bé, la situació que vivim no és normal, vivim uns temps extraordinaris, la pandèmia és una situació de la qual no tenim memòria recent els que som aquí, perquè mai abans, des de la grip espanyola de fa 100 anys, no hi havia hagut un cas semblant. I doncs a nivell econòmic, social, les afectacions són ben evidents i vostès les coneixen, no? El curs acadèmic de l'any passat a la Universitat, a la Facultat d'Econòmiques, on jo havia tornat després del Parlament Europeu, doncs ja vaig poder realitzar la docència virtual a partir del mes de març, com tants de vosaltres, i en aquest sentit doncs, les universitats han fet un gran esforç d'adaptació, d'inversió, per tal de que aquest curs acadèmic es pugui iniciar amb la màxima normalitat possible dins de les circumstàncies excepcionals en les que estem, no? I en aquest sentit, doncs, dimarts es va aprovar un acord de govern pel qual doncs, es donaran ben aviat 20 milions d'euros a les universitats, que es repartiran gairebé, però no exactament, per criteri d'alumnat matriculat, per tal de fer front a les despeses extraordinàries que han hagut de fer front de contractació de personal de neteja, de compra de noves màquines, càmeres, ordinadors, etc., per tal de que els pressupostos de les universitats siguin el menys afectats possibles, no? Bé, en termes econòmics, doncs la situació vostès ja la saben, la situació és molt complicada i avui hem pres unes mesures que afecten el sector de la restauració, bàsicament, que no han sigut fàcils, però ho hem fet seguint els criteris bastant unànims de la comunitat científica. No és agradable estar doncs, reunit dues hores amb els sectors afectats als quals se'ls diu que hauran de prendre mesures dràstiques, però el 17 de juliol el govern també va prendre unes mesures semblants a Lleida i van servir per aplanar la corba. Malauradament no per eliminar la transmissió del virus, però sí per aplanar-la. No? I en aquest sentit, el govern de Catalunya segueix per responsabilitat els criteris de la comunitat científica i doncs, hem adoptat unes mesures que ara la consellera portaveu comunicarà oficialment i que tindran mesures aviat en un o dos dies quan sigui publicat en el Diari Oficial de la Generalitat, prèvia revisió dels tribunals de justícia, possiblement. Bé, aquest és un curs també acadèmic singular perquè, per exemple, el govern de Catalunya no té president. Hi ha hagut una sentència que el ministre d'Universitats, Manuel Castells, va titllar de desproporcionada, que és una opinió que jo comparteixo, i que això té impacte sobre l'autogovern. No podem preparar un nou pressupost,
no podem aprovar la llei de ciència que en condicions normals ja hauríem enviat al Parlament. És a dir, el calendari que teníem previst, després de tots els tràmits, era que dimarts ja s'enviava des de govern al Parlament i, per tant, doncs, ja podríem tenir aquesta llei que recull l'esperit del Pla Nacional de la Societat del Coneixement i que demana un esforç inversor per revertir la pèrdua relativa de pes que ha tingut el pressupost d'universitats i recerca en el pressupost en els últims anys. No? I entenem que és una prioritat no només personal, sinó que el govern comparteix, de recuperar posicions per tal de mantenir l'excel·lència que sap generar la societat catalana i les universitats catalanes. I en aquest sentit, doncs, la situació a nivell polític tampoc no és la idònia, però entenem que hem de seguir treballant els mesos que faltin fins a les eleccions per tal de que el govern de Catalunya ajudi tant com sigui possible i faciliti continuar l'activitat que tenim en tots els àmbits, econòmica i també universitària. No? Una nota positiva dintre del panorama que hi ha, les diferents mesures que s'han pres a nivell europeu, tant des del Banc Central Europeu com també des de la Comissió Europea, les diferents línies de crèdits habilitades, la compra de deute públic per part del Banc Central Europeu, ens permet tenir un espai d'1-2 anys com a mínim mantenint els nivells de despesa pública que ara tenim. Això és molt important. Això en termes macroeconòmics podríem discutir quin és l'impacte macroeconòmic dels fluxos fiscals, és molt interessant aquest debat. Jo penso que és una autèntica benedicció el que aquesta crisi, que és fortíssima en molts àmbits, tinguem aquesta bateria de recursos, d'instruments que ofereix la Unió Europea avui en dia, és una autèntica benedicció des del meu punt de vista. Mai abans el sud d'Europa no havia patit, ja no només la crisi del 2010, també aquesta pandèmia, amb un paraigües d'estabilitat macroeconòmica, inflació controlada, tipus d'interès baixos, tipus de canvi estable i aquesta bateria d'ajuts que realment fora d'aquest marc polític, econòmic, monetari, la situació seria molt pitjor. També voldria que es posés en valor, voldria transmetre aquesta idea. No? I res més. Moltes gràcies per convidar-me en aquest acte. Els desitjo un bon curs acadèmic 2020-21 i ara doncs passo la paraula al rector magnífic de la UB. Moltes gràcies, conseller, rector Tugores, rector Samitier. Honorable conseller, gràcies per haver vingut en un dia tan complicat pel país. Sé que has fet un esforç molt gran per poder arribar aquí a la una. President del Consell Social, directora general d'Universitats, doctor Trilla, membres del Consell de Govern de les Universitats, amics i amigues. Avui inaugurem un nou curs acadèmic. No ho fem com ens agradaria, amb el Paraninf ple de professorat, estudiants, personal d'administració i serveis i persones convidades. Però segurament moltes persones ens acompanyen en aquest moment per streaming i us ho agraeixo molt, la sentim amb nosaltres. Voldria fer un agraïment especial al doctor Trilla. Gràcies per estar amb nosaltres, per haver acceptat la nostra invitació i impartir aquesta lliçó inaugural, per compartir amb nosaltres els teus coneixements d'una manera magistral a la nostra casa, la nostra casa, a la UB, i sobretot per haver demostrat durant tot aquest temps com la universitat i els universitaris podem ajudar la nostra societat. La teva alta capacitat de transmetre pels mitjans de comunicació i també a les aules, com avui ho hem vist, conceptes científics d'alt nivell, permet que la ciència arribi de forma rigorosa a tota la societat i sempre portant a la jaqueta la insígnia de la UB. Gràcies de nou. Les circumstàncies actuals no ens permeten celebrar aquest acte com ho fèiem des de feia molts anys, però hem de ser responsables en l'aplicació de les mesures sanitàries recomanades pels experts. Malgrat tot, us convido a no perdre l'alegria i l'il·lusió que conté aquest acte. Un nou acadèmic, un nou curs acadèmic, és com tornar a començar a agafar forces per viure noves experiències a la universitat, per adquirir coneixements nous, per ensenyar de les millors maneres possibles, per ajudar-nos entre tots per tal que la vida universitària continuï endavant. La universitat no es pot aturar,
els seus propòsits són massa importants perquè deixin de complir-se. Vam acabar el curs passat amb una situació excepcional. Som una universitat presencial i mai ho deixarem de ser, però ens vam veure abocats a continuar amb les nostres tasques de forma virtual. Van canviar d'escenari molt ràpidament, pràcticament d'un dia per l'altre, i mai no em cansaré d'agrair l'esforç que van fer els nostres estudiants, professorat i personal d'administració de serveis. A més, vam haver de fer front a circumstàncies personals i familiars molt adverses i complicades. També vull tenir un sentit record avui per les persones de la nostra comunitat que ens van deixar durant aquells dies i també per les seves famílies. Aquells mesos, els abans de l'estiu, que mai no esborrarem de la memòria, però que també ens van servir per trobar solucions on només veiem que problemes, per adaptar-nos a les circumstàncies, per idear noves maneres d'ensenyar, d'aprendre i d'avaluar, per preparar el nou curs acadèmic que avui inaugurem. Per això hem adoptat un model de docència mixta, que vol dir que combinem les classes presencials amb les virtuals. L'esforç que han fet les nostres facultats, els seus degans i deganes i els seus equips per fer-ho realitat ha estat, sens dubte, encomiable. Fantàstic. La nostra universitat, per la seva banda, també ha fet un esforç econòmic considerable per adaptar els centres a aquesta nova realitat i per facilitar que el professorat pugui impartir la docència en línia. També hem insistit a apostar per la màxima presencialitat possible, especialment amb els estudiants de primer curs, sempre mantenint les mesures de seguretat sanitàries. La vida universitària, ho he defensat sempre, és una vida incomparable, una nova manera de veure el món i de veure's a si mateix, i no volem que els estudiants que s'estrenen a la universitat es quedin sense aquest regal. El professorat de la Universitat de Barcelona és conscient de les circumstàncies en què es trobem i està fent tot el que estigui a les seves mans per oferir les millors classes possibles, per atendre els estudiants com es mereixen i per continuar amb les seves recerques. Vull dir que fa tot el que sigui possible per mantenir la qualitat docent que sempre ens ha caracteritzat i ho fan adequant-se a la realitat actual. El personal d'administració de serveis, sens dubte una part fonamental de la nostra casa i sense el qual no podien tirar endavant, participa perquè tot funcioni de la millor manera possible. Som conscients, potser ara més que mai, que sense elles i ells no podem fer universitat i us hem d'agrair cada vegada que puguem. I els nostres estudiants també estan a l'alçada de les circumstàncies. Les seves ganes d'aprendre i de créixer com a persona ens ajuden a la resta de membres de la comunitat. I a tots i totes, PDI, PAS, Estudiantat, els demano que extremin aquestes properes setmanes les mesures de protecció, que rebaixin al màxim les interaccions socials en l'àmbit familiar o d'amistat, on s'acostuma a relaxar les mesures de protecció. Ens juguem molt els propers dies, les properes setmanes. No podem tornar a la situació que vàrem patir abans de l'estiu. D'acord amb els rànquings internacionals de més prestigi, som la universitat capdavantera i de referència en molts sentits, en docència, recerca i transferència de coneixement. I volem continuar en aquestes posicions. Més encara, quan tot indica que el nostre futur el salvaran la ciència i les humanitats, és a dir, allò que fem les universitats. Ara ens toca viure enmig de la incertesa i també de la vulnerabilitat. I tothom sap que treballar en aquestes circumstàncies no és gens fàcil. Ara bé, m'agradaria dir que tot això que ens està passant ho podem considerar com una lliçó per aprendre. Avui el doctor Trilla també ens deia lliçons per aprendre de fa 100 anys, més o menys. Tots aquells experts que s'han dedicat a estudiar la història de la universitat, des de l'època medieval fins ara, i els grans filòsofs que han mirat d'aclarir quines són les missions de la universitat, ens diuen que estem davant d'una institució que, si vol aconseguir els seus propòsits, ha de tenir present la incertesa i la vulnerabilitat. Crec sincerament que no aconseguirem les nostres fites i il·lusions si no assumim que ens poden passar coses inesperades i que estem exposats a situacions complexes. I amb aquest convenciment hem de caminar plegats. La universitat no pot funcionar d'una altra manera i sobretot ens cal posar
la Universitat de Barcelona per sobre dels nostres interessos particulars i dels nostres desitjos individuals. Una Universitas, al cap i a la fi, és una corporació de persones que volen cercar coneixements universals de tothom i per a tothom. Potser una bona manera de començar aquest curs acadèmic sigui mirant el nostre escut i llegint el seu lema, Libertas Profundet Omnia Luce. Sentim-nos lliures per pensar com podem construir un món més just, responsable, sostenible i equitatiu. Aquest és el meu darrer acte inaugural de curs d'aquest mandat i no voldria finalitzar sense donar-vos les gràcies a tots i totes. L'orgull que sento per poder representar aquesta comunitat és profund. Crec que, sincerament, que la Universitat de Barcelona és molt més que una institució. És quelcom que ens uneix i que ens fa plegats cap a un futur millor. Us desitjo un molt bon curs acadèmic 2021 i, per tant, queda inaugurat aquest curs acadèmic. Moltes gràcies. La sessió agrairia que ningú es mogués del seu lloc, que ja la gent de protocol ens aniria traient de l'aula. Molt bé, gràcies. Ara sí que anem. Déu-n'hi-do, no? Just abans.